Hola, bona tarda. Jo he començat a estudiar osteopatia per motius molt connectats a la meva vida. Soc ballarí i coreògraf i estic vivint en l'entorn de les arts de l'espectacle des de molt jove i sempre he tingut una relació funcional i necessària amb l'osteopatia. I aleshores, a través de la pràctica de la dansa i del treball corporal, era com una manera natural de continuar amb la meva perspectiva de professional. Aleshores, l'osteopatia és, diguem, el futur i tot i ser molt present en la meva vida quasi diària, no? Com a pràctica en tècniques somàtiques, de com continuar treballant amb aspectes que el moviment mateix proporciona dins de l'àmbit de la dansa des d'una vessant més terapèutica i oferint doncs, un servei que tingui aquesta relació amb experiències físiques. Vale. És a dir, que és una cosa que formava part de la teva vida. Sí. Com a ballarí, que ho has viscut també molt a prop. Sí, jo he anat a l'osteòpata a tot arreu, vull dir que de gira et passen coses, et fas un esguins, unes contractures que és massa fortes per poder aliviar, diguem, a través de l'estirament, coses d'aquestes que estàs a Estocolm, Taipei, Hong Kong, on sigui, i dius, uau, tinc un bolo de mà i tinc el coll fet una mica enganxat. Enganxat i busco un osteòpata. Vale. Era com natural, no? I aleshores, clar, jo era com natural voler continuar amb les teràpies manual, teràpies natural, d'anar donant, diguem, com una continuïtat a la meva pràctica. Molt bé. I com va ser que vas decidir-te per estudiar aquí a Dolmen Salut, del Grupo Tubán, Uniatlántico? Vine a Barcelona i treballant a l'Institut del Teatre, buscava un lloc que fos a prop del meu lloc de feina i a més que tingui garanties universitàries, sobretot amb els canvis que en el moment de començar, diguem, aquests estudis ja s'havien engegat a nivell europeu, amb la nova normativa que s'aplicava a tots els diferents països en diferents moments. Cada país té el seu calendari o la seva temporalitat, però és cert que l'única escola que en el seu moment que buscava, diguem, aquestes referències era Dolmen Salut, aquí a Barcelona, que depenia del Grupo Tubán. Aleshores, tenint aquestes garanties universitàries és el que em va decidir a poder cursar, diguem, el grau superior aquí. I ara estàs ja finalitzant el teu quart any. Sí. I molt content. Estàs molt content? Si mires cap enrere, quina evolució veus que has fet? Jo crec que hi ha hagut gran evolució per les experiències múltiples que ha generat l'equip docent, les facilitats que ens dona, diguem, també el material didàctic que trobem online i aleshores, doncs, és tot un aprenentatge llarg, per això, que no és fàcil, demana molta dedicació. Caps de setmana has fet sí, vosaltres? Sí, caps de setmana i a més a casa has d'estudiar, vull dir que són hores que li has de dedicar perquè és una bogeria. Són moltes hores de dedicació, moltes hores de lectura, moltes hores de pràctica amb companys, amics, familiars, per arribar després de 4 anys a poder dir i assumir que m'apropo a lo que podria ser un osteòpata. No? I que encara falten molts anys de pràctica per dir realment ara sí que és el meu, no? Però em sento còmode per dir que sí que després d'aquests 4 anys puc realment oferir un servei amb qualitat. Sí. Molt bé. I llavors tu ara t'hi vols dedicar? Vull dir, estàs preparat? Sí. Jo ja m'hi dedico. Ja t'hi dediques? Al tenir, diguem, una relació directa amb gent que fan dansa, pilates... Tenen lesions? Exacte, que tenen ja un treball corporal intens. És una forma de pràctica. La pràctica és superimportant. Sí. Llavors, recomanaries aquests estudis? Jo molt. Tenim la sort d'haver sigut la primera promoció en l'osteopatia. Aleshores se'ns ha cuidat molt. Suposo que també posa les bases perquè les properes generacions jo me'n vaig molt content, això està clar,
Però és veritat que el bo és ser la primera promoció, tens unes experiències fantàstiques, però i aleshores, en funció de la teva experiència, es va modulant, modificant per donar un millor servei. I crec que estem una miqueta en aquesta època de dir dolment que ha començat tot un projecte fantàstic, ho està consolidant per les futures generacions. No? Això passa sempre, crec. Quan tens no està funcionant això agrada, això no agrada, això realment ho aprofiten i això no aporta valor. Jo crec que estan aquí. Però per la resta, no, superbé. Crec que tenim sort. Molt bé, doncs moltes gràcies, Màxim.